Durant els darrers anys, l'administració autonòmica valenciana ha anat acumulant deutes en forma d'ajudes i subvencions ja compromeses amb la pràctica totalitat dels ajuntaments de l'Alcoià, el Comtat i la Foia de Castalla, un fet que ha llastrat durant aquest període de temps l'activitat a desenvolupar per cadascun d'ells a les seues respectives poblacions. Amb la proximitat de les eleccions, l'anterior govern del Consell, del Partit Popular, va començar a pagar deutes amb els consistoris, tot i que encara avui aquestes quantitats sumen milions d'euros, especialment en el cas de ciutats relativament grans, com Alcoi. Pagaments avançats en legislatures anteriors, com la reforma del Teatre Calderón o diverses subvencions per a diferents ens de la ciutat, feien més grans aquestes quantitats. Però durant l'any passat, la Generalitat ha afrontat pagaments amb la ciutat d'Alcoi que han aconseguit reduir el deute dels 4,1 milions del 2014 als 2,1 del 2015, un 42% menys. En el nostre ajuntament, la Generalitat ens adeuda al voltant de 200.000 euros en qüestió de subvencions, la qual cosa suposa una rebaixa molt important respecte a 3 anys. Estem parlant de que en l'any 2012 s'adeudaven al voltant de 8 milions d'euros, en 2013 7 milions d'euros o més de 4 milions d'euros al 2014, el qual ha suposat un important esforç. Haurà influenciat el canvi de govern i, a més, agraïm el gran esforç que està fent la Generalitat perquè això va suposar que els ajuntaments puguin pagar els nostres proveïdors o també pot suposar inclús millorar la situació de moltes entitats que es veien arrastrades a justificar subvencions que encara ni siquiera havien rebut. És un fet positiu i que va contribuir a que moltes entitats puguin fer de manera més desahogada les seues activitats i també que els ajuntaments puguin pagar més prompte als nostres proveïdors. El pagament d'estos deutes ha contribuït, entre altres coses, a que l'equilibri pressupostari dels comptes alcoians s'hagi vist millorat fins a deixar a la ciutat entre les 10 que més han reduït el deute a tota Espanya. Tot i això, el Consell no ha complit tots els compromisos de pagament en l'Ajuntament d'Alcoi, ja que estan pendents de pagament les subvencions del Teatre Calderón, la rehabilitació de vivendes, els programes per a la tercera edat i la Font Roja. Continuen en esta ratxa, pues esperen que a final d'any puguem pagar-nos una altra quantitat i bueno, entre les coses que s'adeuden, d'aixòs 197.000 euros que ens adeuda la Generalitat, 100.000 corresponen a la reprogramació que es va fer del Teatre Calderón, una reprogramació que va a continuar fins a l'any 2022 i bueno, altres subvencions que puc comentar-te, pues, comentar-te els 36.000 que s'adeuden per rehabilitació d'habitatges, 13.000 per a la Font Roja o 11.000 per a programes de tercera edat. Destacar la bona gestió del Partit Socialista, que en el cas d'Alcoi sabeu que ha situat l'endeutament en xifres que no es veien des de fa 20 anys i bueno, també l'Ajuntament d'Alcoi és un dels ajuntaments que més ha reduït el seu deute a nivell de tota Espanya i bueno, destacar pues, esta gestió que estan fent els socialistes. A més, encara són diversos els projectes que encara estan bloquejats entre Ajuntament i Generalitat, com el Centre de Malalts Mentals del Barranquet de Soler.